exprimiendo tu mano de obra por 65 años y dejándote la calle muerto en vida. Necesidad de movilización social que tenemos actualmente, porque este movimiento que lleguemos a todas las comunidades autónomas a lo largo de este año, actualmente la comisión que está reunida en el Pacto de Toledo, la llamada comisión del Congreso de los Diputados del Pacto de Toledo, que vivim 250 anys, ¿a que no? La esperanza de vida s'ha augmentat, sí, un 10 o 15%. Molt bé, estupendo. No és un problema, és una victòria de la societat. Ells ho volen convertir en un problema perquè és una manera de robar-nos. Però hi ha un altre argument que ells obliden, que és el tema de que la població no és el mateix que la població activa. I m'explico, un país té una població, d'aquesta població una part treballa. Què és el que ha passat en els últims 30, 40, 50 anys? Que la dona s'ha incorporat al treball. Què vol dir això? Que sí, tenim una població que ha augmentat un 15% la seva esperança de vida, però tenim una població activa, és a dir, una població que participa en la producció, que és el doble de la que teníem. Per tant, ara seria molt més fàcil mantenir el sistema de pensions del que eren els 150 o en els 160. Tot això ho amaguen. I ho amaguen